Els 200 metres de platja, considerat zona de bany i vedats a les embarcacions, són competència dels ajuntaments. A Muro n'asseguren la vigilància d'aquests 200 metres el Servei Públic de Salvament i una unitat de policia aquàtica, l'única a les Balears. Bravo 1 para Víctor 2. Adelante para Bravo. Eco 1 a 150 metros, necesito moto. Es revisca alerta d'una emergència dins la mà. En aquest moment es posa en marxa l'operatiu de salvament. Papa 3, Papa 3, Papa 2. Sí, ¿a dónde va bien? Por ahí. A la platja de Muro, aquestes actuacions es fan de manera coordinada entre Salvament Marítim i la Policia Aquàtica, una unitat única a les Balears per les seves característiques. És una unitat híbrida de la policia local, en quant a la implantació és única a Balears, perquè estan 54 dies de l'estiu, i el que fan és donar suport als socorristes en tasques de salvament, a més de les seves funcions policials. L'equip de vigilància està format per 18 persones que supervisen la seguretat de 6 quilòmetres de costa. En el cas dels agents policials, han de tenir una formació específica en normativa de costes. També han de parlar idiomes i tenir el títol de socorristes. La plaça s'ha convertit en un centre d'oci complex i ha de més unitat policial especialitzada amb aquests temes, perquè els temes de la policia aquàtica són molt diferents a una policia com, per exemple, la policia normal d'Esquerrer, no? El funcionament d'aquesta unitat ha despertat l'interès d'altres municipis costaners que ja estudien la implantació del servei.